Gràcies, Agustí. I Cervera es vesteix d'aquelarre aquest cap de setmana, una tradició protagonitzada per homes. Enguany, però, elles prenen la paraula i reivindiquen també el paper de les dones, sobretot de les bruixes. Són les noies de Bantocades assajant l'espectacle Nuxu, que representaran aquesta nit dins els actes de l'aquelarre de Cervera, que enguany arriba a l'edició 42. Els integrants d'aquest grup de percussió volen reivindicar la veu de les dones, silenciada tant en la literatura com en la història. El que fem és donar-los veu a totes aquestes dones que no han sortit als llibres d'història o que simplement són anònimes, perquè hi ha hagut moltíssimes dones anònimes. El gran protagonista de l'aquelarre és el mascle Cabró, però en aquesta exposició es reivindica el paper de les bruixes. Que de fet, són dones que eren transgressores, que pensaven més del que estava establert a l'època, que eren capaces de fer barreges remeieres, eren capaces de dibuixar, eren capaces de riure, eren capaces de tenir una vida sexual molt lliure, i tot això era mal entès. Al segle XXI el concepte de bruixa ha canviat. Acabat esdevenint quasi bé un símbol feminista de reivindicació de la figura femenina, del poder de la dona i del gran valor de la diferència i per tant, del voler lluitar contra l'estereotip i contra la norma dominant, que seria el mascle. Les nenes que participen en l'aquelarret preparen els seus barrets perquè també volen ser bruixes. M'agrada ser bruixa perquè fa màgia i m'agrada molt la màgia perquè pot fer riure o pot emocionar. Més de 500 persones del teixit associatiu de la ciutat, homes i dones, nens i nenes, faran possible que gegants, bruixes, diables i mascle Cabró siguin ben vius durant l'aquelarre. Àlex Oró, TV3 Cervera.